cerca del borde. Habla desactivada. Hola família, com esteu? Aquesta setmana em direu que sóc un pesat. Només foto que fer vídeos, però és que tinc incontinència, no ho sé, cantautoril o digueu-li com. Us presento la guitarreta dels bolos. No sé si la veieu. No, tiro una mica enrere. Ja m'ho direu després si l'heu vista. Aquesta és la guitarreta dels bolos. I és una guitarreta petita que em va perfecta per fer la cançó que ara us vull fer. Sovint els cantautors, quan escrivim, composem cançons, les composem sobre allò que ens ha passat a nosaltres. Però també hi ha una altra vertent, que és que a vegades fem cançons de coses que no ens han passat a nosaltres i que són coses o que voldríem que ens passessin o que ens han explicat. I aquesta és la segona opció. És una història que em van explicar, que li vaig canviar els dos noms, perquè no fossin els noms reals, perquè ningú es pogués enfadar, i aquesta és una cançó que es diu La història de tots dos, i que normalment els cantautors, quan comences a cantar, comença primer la guitarra i després cantes la cançó. Avui ho farem diferent. A veure què us sembla. La història d'en Pau i la Clara ve de tots els musicals i de les obres de teatre que ells dos han vist plegats, de vermuts a la Barceloneta, asseguts vora el mar, de somnis que en somiar-se s'anaven complint. Vet aquí un gat, vet aquí un gos, aquesta és la història, història tots dos. I una tarda d'agost, aquella sonrisa que fa que dos amics s'estimin, els hi va arribar una empenta i van creuar la línia que tan esprimatxada és, aquella que pots trobar-te entre l'amor i l'amistat. Vet aquí un gat, vet aquí un gos, aquesta és la història, la història tots dos. Vet aquí un gat, vet aquí un
Per cert, aquesta cançó la podeu trobar dins del meu disc Distàncies curtes i aquesta cançó és de les últimes que va sortir, que vaig incloure en el disc. I ja us he explicat abans que és la història de dos amics meus que això és una allò. I la podeu trobar al meu disc Distàncies curtes, que com els altres els podeu escoltar tant a la plataforma d'Apple Music com a l'Spotify i suposo que a les altres plataformes també. Una abraçada a tothom i 3 dies, però 3 dies, no us n'adonareu i ha arribat. En 3 dies la Nadala. Habla activada. Cara cerca, caras, detener gravació.